Em dic Àngels Oliviela i sóc infermera. He gaudit molt de la meva vida professional, que ha estat tot un repte, perquè ha evolucionat cap a una mirada menys enfocada a la malaltia i més dirigida a satisfer les necessitats de salut de les persones. He vist consolidar-se l'atenció primària i la professionalització de la infermeria, aportant el meu granet de sorra en diferents projectes com el Salut i Escola, el projecte de preparació a l'alta i tot el que fa referència a la coordinació i integració dels serveis socials i sanitaris. Fa temps que milito en política, des de la meva joventut. He militat tant en el món sindical com en el polític. Dels darrers anys destacaria la meva participació en el moviment d'Indignats i l'Esquerra Independentista de Cardedeu. Milito a l'Assemblea de la CUP des del 2015. Ara ja estic jubilada i la meva convicció és que a Cardedeu és possible fer un projecte de cures i que esdevingui un municipi cuidador. Crec fermament amb la força de la gent i de la unitat popular. Per aconseguir-ho només cal un petit impuls. Per això hem d'anar més enllà.